La CUP va ser present ahir durant el debat per la decisió que va prendre de votar en contra dels pressupostos. Ho va ser divendres perquè hi va haver 6 dimissions dins del secretariat nacional de la CUP, que es reuneix avui. Haurà de decidir com fa front a la divisió interna i el procés de renovació de la cúpula d'aquesta formació anticapitalista i independentista. La crisi va esclatar aquest divendres, dèiem, amb la dimissió irrevocable de 6 dels 15 membres del secretariat, alguns propers a Poble Lliure, d'altres no tant. El sector de la CUP més favorable a l'acostament a Junts pel Sí. I jo li vull agrair a les dues persones que són aquí en aquest estudi que m'acompanyin avui per intentar aclarir una mica les raons per les quals han pres aquesta decisió. Són 2 dels 6 que van plegar, en Roger Castellanos i en Tomàs Sayas, 2 dels membres dimissionaris del secretariat nacional de la CUP. Roger i Tomàs, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. En Roger, perquè us situeu, va néixer al Tagamanent l'any 87, és politòleg, fins fa pocs mesos era tinent d'alcalde del seu municipi i formava part del secretariat sortint de Poble Lliure. Roger, això és això? És així, sí. Tomàs Sayas és fill de la Pobla de Llet, va néixer l'any 85, va fer, no sé si ho recordeu, una vaga de fam contra el Pla Bolonya, va participar en algunes reunions amb Junts pel Sí pels pressupostos. Tomàs, i tu no formaves part de Poble Lliure directament? No, oi que és així, això? Ni directament. Ni indirectament, ni de cap manera. Escolteu, les 6 persones que vau plegar, sabíeu que el secretariat nacional estava a punt de canviar, igualment, que aquesta proposta hi era. Per què plegar el divendres quan avui segurament el secretariat nacional hauria canviat la seva manera de procedir i la seva composició? Roger. Bé, nosaltres justament si no vam voler doncs, fer efectiva la dimissió conjunta, Sí. és justament perquè creiem que els nostres motius, els motius que teníem les 6 persones que vam dimitir prèviament, era justament doncs, diferenciats dels motius que portaven al canvi de secretariat. Exactament, nosaltres sí que, evidentment, sí que estem d'acord amb la resta del secretariat nacional, doncs, evidentment que hi ha un punt en comú, que és, evidentment, hi havia l'anàlisi, no?, doncs, que el secretariat no estava funcionant correctament, i és una de les qüestions que nosaltres doncs, també admetem en la nostra carta, però creiem que, com també expliquem a la carta, doncs, que la nostra dimissió conjunta doncs, no expressaria prou bé el que nosaltres consideràvem que estava succeint en realitat a la CUP, i per això, d'alguna manera, vam voler doncs, expressar-nos de forma diferenciada i explicar els nostres motius que veritablement ens portaven a dimitir. En Roger Castellanos s'està referint a la carta de dimissió en la que literalment dèieu que havíeu estat testimonis de l'augment d'actituds sectàries, maquiavèliques, que han impregnat, entre d'altres, 2 dels processos de decisió més rellevants de la nostra història recent, la investidura i els pressupostos. Tomàs, em podries posar un exemple perquè puguem entendre aquestes acusacions, perquè realment són dures. Aquí esteu acusant de maquiavelisme i d'actitud sectària. Bueno, realment tampoc entendràs que públicament tampoc volem fer sang d'això, ni creiem que sigui l'espai per parlar-ho. En tot cas, amb la carta el que preteníem no era tractar a fons això, sinó realment intentar canviar les coses. Hi ha debats interns que s'han de portar a terme, que hem de portar la militància de la CUP, hem d'identificar els problemes, nosaltres n'hem apuntat alguns, segur que ens n'hem deixat, però entenem que el paper o la proposta que posàvem nosaltres sobre la taula era d'anar a millorar això, no? Anar a solucionar aquests problemes per enfortir la CUP, perquè ens venen uns mesos molt complicats, i cal afrontar-los amb una organització forta i cohesionada. Però, Roger i Tomàs, la CUP té un Consell de Garanties. Vosaltres mai havíeu adreçat queixes si denotàveu que hi havia aquest tipus de comportaments davant del Consell de Garanties? Havíeu expressat de dir, escolteu, mireu què ens està passant, ens estan pressionant per aquí, per aquí, per aquí. Ho havíeu fet mai? No, en realitat el que nosaltres ens referim sobretot és a una dinàmica que creiem que s'ha de solventar a base d'aprofundir amb el debat polític entre la militància i no volem tampoc entrar en qüestions de desqualificacions personals, en qüestions que no són directament fruit del que és un
un debat polític honest que és completament necessari. Per exemple, ahir l'Antonio Baños, a un article que feia al Món, doncs, reflectia molt bé una mica, des del nostre punt de vista, Tomàs, el que seria doncs, per nosaltres una qüestió de fons que no tenim solventada. Clar, però no seria més lògic dir, escolteu, nosaltres, els 6 membres que pleguem perquè la CUP considerem que està dividida, nosaltres som contraris a la decisió que s'ha pres respecte a pressupostos o investidura, sense ser favorables a Artur Mas, això ja ho dieu en el comunicat, i per tant, escolta'm, creiem que la CUP s'ha de partir, però en canvi l'acusació que feu és de sectarisme i de disfuncions democràtiques. Vull dir que realment és tan fàcil com marxar i dir, escolta, la CUP ha de partir-se, perquè és que no funciona tal com està. Hi ha un 50% de la militància que era partidària d'una cosa i un 50% d'una altra, i l'exemple va ser la famosa assemblea de l'empat tècnic, no? Aquesta és la realitat de la CUP, no? Clar, evidentment el que nosaltres ens referim quan jo dic el debat polític justament és que aquesta polarització, que de fet al final no es tracta de blocs monolítics, quan s'esdevé aquesta polarització és que el Secretariat Nacional no ha fet bé la seva feina, i això nosaltres assumim l'autocrítica, o sigui que assumim també la crítica com a pròpia, no ha fet bé la seva feina de saber gestionar la diversitat de perspectives, i el que ha acabat passant és que des que nosaltres vam entrar al secretariat fins ara ens trobem que no només no s'han solucionat aquestes diferències internes, aquestes diferències completament legítimes que existeixen dins de la CUP, sinó que encara s'han anat polaritzant més, també fruit del procés com ha anat avançant, de tots els esdeveniments polítics i la pressió, evidentment, que hem estat sotmesos al conjunt de la militància de la CUP. Llavors, evidentment que nosaltres el que creiem és que això, justament per evitar aquestes actituds que s'han anat produint justament fruit d'aquesta polarització, nosaltres el que no estem proposant aquí en cap moment és una partició. Justament el que nosaltres ens estem remetent sempre és el que per nosaltres és els principis fundacionals, constituents de la pròpia CUP i del nostre programa. Estem parlant de la nostra forma de funcionar, dels nostres mecanismes que sempre, d'alguna manera, reivindiquem com a organització radicalment democràtica, assembleària. Nosaltres creiem que l'assemblearisme no és a veure quin bloc guanya. No pot ser que el país estigui pendent a veure què votem i deixem de votar, sinó que l'assemblearisme és la recerca de grans consensos i grans acords entre perspectives diferents. Aquesta és la gran virtut de l'assemblearisme. I nosaltres creiem que el que no s'ha fet bé i que, per tant, és un repte que ha d'afrontar el nou secretariat nacional i, sobretot, el conjunt de la militància, que se li ha de dotar de totes les garanties i de tots els mecanismes per poder-ho fer possible, doncs el que ha de fer és justament saber afrontar aquestes divergències legítimes, posar un marc de debat amb totes les garanties, amb tota la seguretat i amb tota la tranquil·litat, i poder debatre a fons sobre el que deia, com deia de l'Antonio Baños, sobre què entenem que és el procés, què som la CUP, quina peça som dins de l'engranatge del procés independentista. Doncs anem a veure quina hauria estat la vostra solució, la vostra proposta, Tomàs, perquè aquesta dimissió vostra pot representar o no, ara m'ho direu, un entrebanc als esforços que han fet exdiputats, en el cas de Quim Arrufat, per triar d'una manera diferent els membres del Secretariat Nacional. Justament aquesta era la proposta que va a Secretariat Nacional d'avui, per veure si pot haver una nova direcció més cohesionada que aplegui aquest esperit assembleari d'una manera més operativa, no? Deia en Roger, no podem estar tots pendents de veure què vota la CUP, pressupostos i investidura. Ens en fem el càrrec, sí. Digues, Tomàs, de quina manera ho hauríeu resolt vosaltres, no? Jo crec que, bueno, la nostra... Perquè l'acusació que feu és d'estètica. Diu, hem sigut víctimes de posicions esteticistes, estètiques. Bueno, la nostra proposta en cap cas va en contraposició, o és... Vull dir, nosaltres creiem que és complementària tant a la proposta que ha fet l'Arrufat com a qualsevol altra proposta que pugui sortir. A veure, concretem-ho, perquè hi ha molts ciutadans que no estan familiaritzats amb les propostes. Expliqueu la vostra, Tomàs. No, és que en base a l'Assemblea Nacional vam aprovar un mètode d'escollir el secretariat, i el Quim Arrufat, i entre altres persones, el que van fer és una proposta respecte a aquest mètode, una proposta d'una llista amb certa gent de consens dins l'organització. Nosaltres no ens sembla malament, és una proposta que no ens sembla
no ens sembla malament, l'únic que creiem que no era suficient. O sigui, nosaltres creiem que el problema ara mateix de la inoperativitat del Secretariat Nacional, per exemple, no rau només, o de la inoperativitat, diguem-ne, a nivell decisori de la CUP i del paper que té en el procés, no rau només en el Secretariat Nacional, sinó que té uns orígens que van més enllà del Secretariat Nacional. Que modificar el Secretariat Nacional i posar un secretariat de consens o amb gent més o menys de consens no solucionaria el problema, entenem, perquè el problema és previ, no? Les decisions no les pren el Secretariat Nacional, les pren un Consell Polític més cap. Vull dir que jo crec que el conflicte l'ha apuntat molt bé el Roger, que és crear aquests espais de consens que segurament, i amb això jo estic d'acord amb el Roger, que ens incloem perfectament. Vull dir, no estem fent una crítica als que no han dimitit, estem fent una crítica conjunta, de dir no hem sapigut fer-ho, i hem pecat tots de tot això, no? De no haver sapigut gestionar, de no haver sapigut crear els espais per poder debatre més obertament, diguem-ne, o amb la pluralitat política que tenim dins la CUP sobre el tema pressupostos i sobre altres temes que han sortit. Per tant, Roger, una de les qüestions és que les decisions no les prengui el Consell Polític i el CAP, no? Que és el que hem vist ara. Aquesta seria una opció? Bé, és que tampoc es tracta... No és tampoc aquesta la qüestió de fons, és que, sobretot, les decisions, el que em referia abans, no? I el que apuntava en Tomàs, és que no ens en anem a la votació amb una polarització tal, sinó que el que... I justament és el que reivindicava de les actituds de l'assemblearisme, perquè la gent ho entengui, l'assemblearisme el que es basa és que prenguem la decisió de forma col·lectiva entre molta gent i llavors que arribem en el punt decisori amb uns acords, que haguem avançat en la negociació entre les diverses parts i arribem a l'hora de la votació no amb punts polaritzats, sinó arribem amb una proposta de consens. Però, Roger i Tomàs, la CUP no hauria d'aprovar el seu propi full de ruta dient, escolteu, totes les mesures que proposi el govern de Catalunya que vagin per accelerar el procés cap a la independència, nosaltres votarem que sí. Per tant, si un pressupost contempla això, doncs nosaltres votarem que sí. Segon punt, totes les mesures anticapitalistes de canvi de sistema, però que no vagin en la direcció d'aconseguir la independència, nosaltres les posarem en segon lloc. És a dir, no us falta aquest full de ruta per no haver de patir a cada decisió que s'hagi de prendre a nivell de país? Jo penso que la gent ha tingut més clar el paper que havíem de fer la CUP que la pròpia CUP. I és perquè a la CUP ens ha faltat, doncs justament, i és el que estem dient, que necessitem un debat profund a tots els nivells de l'organització, és justament poder dur a terme aquest paper que la gent crec que ha tingut molt clar, que era el paper de la CUP en les últimes eleccions plebiscitaris i constituents, que era el d'accelerador i el de garantia del procés independentista. I això jo crec que la gent ho tenia claríssim. Ho tenia claríssim i l'aritmètica, com ha anat, doncs, ha fet que nosaltres tinguéssim una capacitat d'influència, una capacitat decisòria possiblement sobredimensionada, i això ens en fem el càrrec, el qual no significa que... Que ara les enquestes ja detecten que va baixant, eh? Certament, i això el que no significa, de totes maneres, evidentment, és que el nostre paper fos simplement de crossa, evidentment. Jo crec que la gent va tenir molt clar, l'electorat de la CUP i l'electorat d'altres organitzacions que també confiava en el paper de la CUP, era justament que nosaltres, evidentment, des del nostre programa social i polític, el que faríem és complementar allò que a nivell social podríem afegir, podríem ajudar a construir, i aquesta és la qüestió de fons que hem de solventar. És curiós que de 3 diputats en la legislatura anterior s'ha passat a 10, ara les enquestes tornen a assenyalar 3, i en la lectura que s'ha fet aquests dies sobre l'estira i arronsa de pressupostos, que finalment ha acabat amb el no, moltes de les trompades se les han emportat els 3 diputats anteriors, l'Isabel Vallet, en Quim Arrufat i en David Fernández, com si ells haguessin enganyat, entre cometes, a un electorat i li haguessin fet creure, mireu que bé que la CUP ajuda. Vosaltres teniu la sensació que us heu berenat el patrimoni amb aquesta decisió de pressupostos? Bueno, una de les coses que sí que apuntem a la carta és justament això, no? El fet del paper que ha pres la CUP en aquestes dues decisions més importants que hi ha hagut en el país, en la qual, diguem-ne, que hem perdut això que vam dir que seríem, no? Un accelerador del procés, una garantia del procés, i entenem que òbviament hem perdut això i sí, bueno, ahir sortien aquestes enquestes, que òbviament tot és matisable i segurament
és interpretable, Sí, però és obvi que... No deixen de ser d'enquestes, no? Exacte, però és obvi que sí, que apunten al que nosaltres ens estem referint a la carta, no? D'una pèrdua del projecte històric tant de la CUP com de l'Esquerra Independentista i del nostre programa polític amb el que ens vam presentar. Vosaltres què voleu que passi avui en cas, aquesta reunió al Secretariat Nacional? Perdó, què voleu que passi? Un matís sobre Digues. això de l'enquesta, perquè, o sigui, això també tenim molt clar que nosaltres, o sigui, evidentment que és una enquesta, però en tot cas no ens preocupa tant si perdem o guanyem diputats com a partit, no des d'un punt de vista partidista, sinó que en tot cas el que preocupa és que forces no independentistes doncs augmentin. Nosaltres tenim clar que alguna cosa s'està fent malament i que el que cal és justament doncs, replegar forces i esforços per poder doncs, dur a terme, continuar avançant en el procés independentista i recuperar la il·lusió de la gent. Per tant, vosaltres I que seríeu... entenem que la peça clau per nosaltres és la CUP. La CUP ha de ser la garantia i accelerador del procés i creiem que encara aquest paper el podem dur a terme. Per això, a la nostra carta, tret de tot el... Potser volies anar-hi més tard, però volia aprofitar aquesta vinentesa, no?, per dir-ho, que és que al final de la nostra carta, sobretot, bé, s'entengui, a part de la crítica, també fem una crida a la militància, justament per això, perquè fem un canvi de rumb com a organització i encara és possible fer-lo. En la carta de dimissió reclameu que la CUP emprengui urgentment un canvi de rumb que permeti avançar de manera decidida en la consecució de la República Catalana independent. Aquest canvi de rumb és el que us deia. Vosaltres què voleu que passi avui en el Secretariat Nacional de tal manera que s'evidenciï que efectivament les vostres 6 dimissions de divendres han servit per alguna cosa? Perquè el que podem estar davant és d'una crisi i que no es resolgui, no? I tenim una qüestió de confiança al mes de setembre al president Puigdemont i ens podem tornar a trobar exactament igual. Tomàs. Bueno, jo crec que avui no, vull dir, el secretariat no es resoldrà bàsicament perquè el funcionament de la CUP no és, diguem-ne, no recau sobre el secretariat la solució d'aquest atzucac, diguem-ne, per entendre'ns. Tornarem a sotmetre una assemblea que en funció de qui porti més autocars guanya, no? No ben bé, sinó que el que considerem nosaltres és el que hem dit abans, s'ha d'obrir un procés honest, no?, i assembleari amb totes les assemblees locals i territorials de la CUP, on s'abordi justament això, no?, o creiem que s'hauria de fer, que s'abordi el paper que ha de tenir la CUP en tot això i clarificar on ens posicionem i quin paper juga la CUP en tot això. I això ajudarà a preveure els propers mesos i evitar els conflictes que hem tingut fins ara, no?, que hem anat posposant els debats fins a trobar la confrontació entre dues posicions molt enrocades que no ens aportaven cap solució, sinó tot el contrari, no? Sí, sí. I l'altre dia vam sentir aquest cap de setmana Joan Tardà demanant el vot dels copaires que creguin en el procés independentista per Esquerra Republicana. Què li contesteu? Bé, evidentment que cadascú faci el que vulgui, no? La posició històrica de l'esquerra independentista sempre ha sigut que les eleccions espanyoles no són les nostres eleccions, almenys jo no podem parlar a nivell col·lectiu, ni molt menys, perquè som dimissionaris, això és evident. En el meu cas no votaré. Heu rebut moltes trompades per venir avui aquí al Matí de Catalunya Ràdio a donar explicacions, Roger i Tomàs? No he mirat el Twitter. Home, la pressió és evident. La pressió és evident. La CUP és un partit que no està acostumat a això. Bueno, ni nosaltres estem acostumats ni avasats a això, però enteníem que era necessari, i era necessari primer donar explicacions perquè compartíem que el relat potser no era ben bé el que s'havia donat de forma oficial, i perquè enteníem que la CUP va molt més enllà de la pròpia militància, sinó que jo crec que la CUP ha arribat a crear una manera d'entendre la política, una manera de fer, molt honesta, molt transparent i molt horitzontal, en la qual s'han aglutinat en aquest pensament i en aquesta filosofia un conjunt de candidatures que fins i tot potser no tenen ni contacte amb la CUP directa, o un seguit de gent que ha cregut en això, moviments socials, de diversos espectres i espais,
I clar, que enteníem que aquests dies, o almenys compartíem, que la lectura que s'havia de fer del paper de la CUP no era del tot satisfactòria per tot aquest trajecte històric que porta la CUP i aquest espai, diguem-ne, que havia creat més enllà, òbviament, de la militància. La veieu partir del 50-50, la CUP, o la veieu recomposable, Roger? No, és que és el que he dit, no es tracta de blocs monolítics, justament... Si ho veieu reconduïble. Evidentment, sí. S'ha de fer, el que hem de fer és aprofundir, sobretot en el debat polític. Això és la peça clau, és el que és fonamental. Aprofundir en el debat polític entre tota la militància i que es pugui doncs, realment arribar als grans acords que creiem que podem arribar com a organització, perquè realment és possible arribar a aquests acords. No podem arribar polaritzats en assemblees, no podem així. Roger Castellanos, Tomàs Sayas, jo us vull agrair, que sigueu aquí, perquè no és fàcil, atesa la situació i les dimissions de divendres, i dos, l'esprit constructiu amb el que heu encarat aquesta intervenció. Que tingueu molta sort, ho anirem explicant. Que vagi bé. Moltes gràcies.